Sim, se said, wait. Ball TikTok, coreografia de Cira Reina. Primera secció, moviments de l'1 al 8. Comencem amb la cama dreta, mambo davant i 1 i 2. I acte seguit fem un coaster step amb esquerra, 3, 4. Fem un scuff hitch amb dreta fent un quart de volta, 5, 6 i sailor step amb esquerra, 7 i 8. Repetim aquests moviments. 7, 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Afegim els moviments de la segona secció, moviments del 9 al 16. Fem mambo dret amb dreta davant i 1 i 2. Taig darrere i mitja volta, 3, 4. I ara fem 4 taigs a cada costat, 5, 6, 7 i un quart de volta. Afegim-los. Fem els moviments de la segona secció, des del moviment 9. Mambo en dreta davant, i 1, i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Afegim-los des del primer, moviments de l'1 al 16. 7, 8. 1, i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, i 1, i 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tercera secció, moviments del 17 al 24. Pas amb l'esquerra davant, fent un body roll,
I un, dos, igualant amb dreta, xatxa davant amb esquerra, tres, quatre, rock recover amb dreta, cinc, sis, i fem dos mashed potatoes cap enrere començat amb dreta. Set i vuit. Fem aquesta secció de nou, a ritme de música, amb el punt, 17 a 24, 7, 8. Afegim-ho tot des del principi. 7, 8. I un i dos, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I un i dos, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. I un, dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Darrera secció, moviments del 25 al 32. Amb la cama dreta fem un mambo al costat, mambo cross. I un i dos. Fem el mateix amb l'esquerra. 3, 4. Llavors fem un kickball cross amb dreta. 5 i 6. Ara fem touch amb la cama dreta al lloc. 7 i flip. Fent un quart de volta. 8. Repetim aquests darrers moviments. 7, 8. I un i dos. 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Fem tot el ball des del principi, en tots els moviments. 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Paret segona a la quarta d'aquest ball. Tic, toc. 7, 8. Mambo, coaster, scarf, hit, sailor. Mambo, point, mitja, point, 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 quart, body roll, chacha, rock, recover, mashed potatoes. Mambo, cross, kickball, cross, point, flick. Cinc, sis, set, vuit, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, i un, i dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Tac per al ball tic-toc, vuit temps després de la vuitena paret. Rock recover amb dreta davant, rock recover amb dreta darrere, i jazz box amb dreta al lloc.